En primer lloc, jo volia agrair la confiança del Conca i de la Fundació Banc de Sabadell perquè a nosaltres ens va permetre poder reflexionar, poder aprofundir en un tema que ens interessava molt com a equip de recerca. És a dir, jo aquí simplement represento un grup de persones, d'investigadors, que a més estan aquí. Hi ha el Jaume Colomer, hi ha l'Andreu Garrido, hi ha la Montserrat Casanellas, la Cristina Rodríguez, que d'alguna manera hem format aquest equip amb què hem estat treballant des del mes de juny de l'any passat fins al desembre també de l'any passat en aquesta proposta, en aquest estudi que està penjat a la pàgina web i per tant que tothom que vulgui pot anar a consultar les dades d'aquest estudi. Aquest és un estudi que no hauria sigut possible sense la generositat de tota la gent que hi ha participat, que són molta. Penseu que tenim més de 400 respostes vàlides, això vol dir que estem quasi 500 respostes en el qüestionari que vàrem enviar. Això és un nivell, tenint en compte l'univers del que comptàvem, que eren d'unes 2.000 entitats i professionals diferents, comptar aquest nivell de resposta tan elevat vol dir que era un tema de rellevància, la gent ho vivia com quelcom important. I després, els més de 80 o 90 persones que en diverses taules de debat, moltes d'elles fetes en aquest mateix edifici, van participar aportant el seu punt de vista qualitatiu en els grups focals que vàrem treballar. Però també la gent que des de les empreses, des de les entitats culturals, ens van facilitar dades. I a mi m'agrada reconèixer i agrair això perquè de vegades sembla que els que fem els estudis som nosaltres, però nosaltres no podríem arribar a conclusions sense aquesta interacció amb tots els professionals, que és absolutament fonamental. Aquesta és una recerca que és complexa, no tant en si mateixa, no és que metodològicament sigui complexa, sinó que el moment era especialment complexa i el fenomen en si ho és. I ho és perquè hi ha una enorme multiplicitat de situacions, de percepcions, d'agents, agents que demanen visibilitat al costat d'agents que no volen visibilitat perquè tenen por que la gent en bloc els hi vagi a demanar diners. I això ho hem d'entendre quines són les lògiques. Les lògiques no són les mateixes en un i altre cantó i, per tant, d'alguna manera, aquesta proposta que neix d'aquesta reflexió que hem ajudat amb l'estudi de la llotja ve clarament en aquesta direcció. En un moment, a més, especialment complex, perquè, com deia en Carles Duarte fa un moment, com a societat vàrem decidir, doncs fa uns 30 anys, que volíem que el sector públic tingués un paper rellevant donant suport a la cultura. I d'alguna manera això genera un cert pas endarrere per part dels agents socials, per part també de les empreses o de les fundacions. Tenim un sector filantròpic relativament feble i tot això canvia perquè la crisi porta unes reduccions, com tots sabem, molt importants dels recursos públics, que malauradament venen acompanyades per una reducció molt important també dels beneficis fiscals que hi anaven associats. Això té efectes en la capacitat de consum, és a dir, la crisi té efectes en la capacitat de consum, però la reducció dels beneficis fiscals, evidentment, també. I, a més, això passa en un moment que la relació, és a dir, que aquelles generacions, probablement les generacions més ben preparades de la història, que venen amb tota l'il·lusió, amb tota la idea, amb totes les energies per fer coses, es troba de cop i volta en què té un tap per sobre que no li permet desenvolupar plenament allò pel qual s'havia preparat. I aquest és un problema que vivim com a societat i, per tant, aquest estudi no podia ser cec a aquesta problemàtica. Com ho hem intentat fer? Doncs bé, com veureu, la intervenció i l'estudi tenia 3 parts. Jo, sobretot, parlaré de les 2 primeres perquè la Pilar Parcerisas, d'alguna manera, agafarà els elements que neixen dels principis estratègics d'intervenció que nosaltres proposaven perquè el Conca això ho ha convertit en un catàleg que ella mateixa presentarà al final. A mi m'agradaria
molt ràpidament explicar-vos quins eren els objectius que se'ns plantejaven en el moment d'encarregar-nos de la recerca, l'àmbit conceptual i els aspectes, alguna cosa, evidentment no entraré en el detall dels aspectes metodològics, però penso que dir alguna cosa sí que serveix per entendre una mica el conjunt del treball realitzat. I després donaré algunes pautes generals en termes del diagnòstic integrat que vàrem realitzar d'aquest treball. Bé, si em centro primer de tot en l'objecte i en l'àmbit conceptual, fixeu-vos que el que tenim aquí és una demanda que féssim un estudi qualitatiu, és a dir, que miréssim de saber què és el que estava passant, que escoltéssim els diferents actors en joc, que estudiéssim què s'estava fent en altres llocs, per tant, una mirada comparada, i d'alguna manera que fóssim capaços, en última instància, de proposar estratègies. Estratègies que, com veureu per la proposta final, nosaltres hem dividit en uns principis i després en un conjunt detallat, concretat, de propostes, no amb l'intenció de que aquestes propostes siguin totes elles les adequades, sinó perquè ens ajudessin a entendre per on van les possibilitats i què és el que opina la bona part dels actors que nosaltres vàrem entrevistar o que vàrem treballar o que vam rebre els seus qüestionaris. I això és important, perquè Catalunya és un país d'una enorme diversitat política, ideològica, de percepcions, i per tant, veure on hi ha els espais de consens o certs espais de consens ens semblava que era interessant. I això ho hem fet, diguem-ne, tenint en compte els diversos actors possibles. Bé, el diagnòstic i els resultats neixen fonamentalment de cartografiar les demandes, veure quines eren les respostes als qüestionaris, aquests 400 i pico de qüestionaris que van sortir, diguem-ne, validats després de tot el procés, del buidat de la literatura i de l'anàlisi de l'experiència internacional, posant un cert enfocament en alguns països europeus de referència, en el cas dels Estats Units i el Canadà, perquè ens semblava especialment rellevant, i també d'algunes repúbliques llatinoamericanes que, de vegades amb encert, de vegades no tant, però que són molt interessants en el seu desenvolupament. Tot això d'aquí hem anat, diguem-ne, extraient idees i propostes que d'alguna manera estan a la síntesi del final. I, evidentment, el treball de síntesi que nosaltres podíem fer, el debat intern amb el propi Conca sobre aquesta temàtica. El treball de camp, bé, evidentment inclou el recull de la literatura, que està a la vostra disposició, el qüestionari, aquests 417 qüestionaris validats, les taules, aquests focus grups, que en vàrem fer 10 focus grups, que van ser enormement interessants, perquè ens permetien contrastar si el que sortia en els qüestionaris quantitatius, sempre un qüestionari té, diguem-ne, un nivell, diguem-ne, de resposta una mica ràpida, i en canvi en un diàleg profund obtens explicació o entens d'alguna manera el per què a darrere de la resposta de la gent hi ha una determinada mirada, i fixeu-vos que vam intentar, per un cantó, apropar-nos als grans equipaments culturals i les seves necessitats, al mateix temps els equipaments, diguem-ne, de dimensió més petita o mitjana, tenint en compte, a més, la dimensió territorial. No és el mateix la situació a Barcelona ciutat que les ciutats que envolten Barcelona, Sabadell, Terrassa, Mataró, Vilanova, també ciutats com l'Hospitalet, Viladecans, perquè a tots aquests llocs hi ha gent, diguem-ne, hi ha projectes interessants. Què passa, diguem-ne, en el que nosaltres en dèiem l'eix transversal? L'eix transversal, diguem-ne, agafant una mica aquella revista que va existir durant una època i tot el procés de coproducció que es va establir, diguem-ne, passant de Figueres, Olot, Vic, Manresa, arribant a Lleida. I després vam fer una anàlisi més focal amb una realitat que a nosaltres ens semblava que a vegades des de Barcelona desconeixem en el seu detall, que era la realitat de les comarques tarragonines i del Delta de l'Ebre i de la zona de l'Ebre, que és una realitat molt més rica del que de vegades ens imaginem.
I va ser enormement interessant. Penseu que a la sessió que vam organitzar gràcies al suport de la Diputació de Tarragona, del Servei de Cultura de la Diputació de Tarragona, teníem més d'una vintena d'operadors de tots els nivells. Absolutament interessant, absolutament interessant. Després vam estar treballant, evidentment, reunint empreses que fan patrocini cultural, institucions filantròpiques que fan mecenatge cultural, i després vam fer una taula específica pel tema del microfinançament, perquè ens semblava que era especialment interessant. I, per últim, vam demanar a un conjunt de col·legues, de gent, d'experts, en el tema que ens ajudés a tenir una mirada una mica més allunyada. De vegades el problema que tens quan treballes tan de prop les dades és que els que som miops tenim la tendència de vegades a confondre, i va molt bé que algú amb una certa distància t'ajudi a ponderar. Per tant, això va ser enormement interessant i tot això està recollit. A l'estudi hi ha uns annexes i els annexes hi ha els buidats amb els resums de tot aquest treball. Per tant, també, en aquest sentit, pensem que és interessant per tots aquells que us interessi veure què va sortir de totes aquestes sessions. Igual que els resultats, evidentment, d'un altre treball interessant que vàrem fer, que va consistir en analitzar 216 projectes culturals a partir de les seves webs i veure quin tipus d'empresa i institucions els estaven patrocinant o els estaven donant suport i mecenatge. Això ens servia per nosaltres veure què estava passant i veure, a més, ho vam intentar veure a nivell català, en el sentit que és diferent el tipus de projecte. És a dir, habitualment ens quedem amb les grans institucions, amb els grans festivals, i no observem suficientment què passa a la Ribera d'Ebre, o què passa al Segrià, o què passa a l'Alt Urgell, o què passa a Osona. I d'alguna manera intentàvem també, a partir d'aquí, tenir una estimació, perquè aquest no és un estudi aprofundit, aquest era simplement una primera mirada sobre aquesta realitat. Per tant, el treball de camp va ser molt ampli, va anar del mes de juny fins al mes, pràcticament, entrant al mes de novembre, i després vam fer tot el treball final. Els qüestionaris, aquesta part de qüestionari, que la vam fer sobretot el mes de juny-juliol, aquí ens va donar una resposta que, evidentment, diguem-ne, hi ha un predomini del que en diríem els professionals de les institucions culturals, que en diem gestors culturals públics i privats. Vam fer un enorme esforç per tenir molts gestors privats. Ens semblava que era molt rellevant entrar aquí. Els intermediaris, el paper dels intermediaris molt important. I després, encara que els donants us sembli que sigui un percentatge petit, hem de tenir en compte que, esclar, al costat de la pluralitat d'actors culturals i, sobretot, de l'interès. És a dir, els promotors culturals tenim un enorme interès a saber on podem obtenir. Els que donen costa molt més d'arribar a ells. I, per tant, vam aconseguir un grup suficient, però un grup, evidentment, molt més petit. Per sectors vam tenir una enorme pluralitat. Fixeu-vos que, malgrat que el sector de la música potser és el dominant, 17%, però seguit a molt poca distància per les arts visuals, el patrimoni i les arts escèniques amb 14 cada un. Per tant, una enorme pluralitat. Això també vam tenir un enorme interès a que no hi hagués un biaix per un sector o per un altre. I després també ens interessava veure, per exemple, els que havien rebut o els que havien donat, en quines proporcions ens estan trobant. És a dir, a què representaven? Fixeu-vos que tenim un grup important de menys de 1.000 euros que són, evidentment, els micromecenes. Ens interessava saber què estava passant amb els micromecenes, no només amb els grans donants. Malgrat que, si us hi fixeu, la majoria se situen en el grup d'entre 1.000 i 10.000 euros i després hi ha, evidentment, alguns importants que poden anar a més de 150.000 euros. Però està clar que quan analitzes la realitat a Catalunya, la majoria de donacions no són de gran dimensió. I era interessant saber què passava. No només què passa quan la Fundació Banc de Sabadell o el Banc de Sabadell donen diners, estem parlant d'una gran institució, sinó què passa, per què dona diners o aporta de vegades serveis una determinada institució. Bé, tot això, per tant, ens dona un mapa molt ampli. No m'allargo més amb aquesta part, perquè qui li interessi la pot llegir en el seu blog. I només he triat aquest únic quadre que em semblava interessant, que era principals motius que porten a ser mecenes cultural.
I l'he posat no tant perquè ara puguem veure, suposo que els que esteu a l'última línia us costarà de llegir-lo, ja ho anireu a veure en el seu moment, perquè de vegades ens costa entendre la lògica de l'altre. I jo penso que això és fonamental, és absolutament fonamental. I per tant, veure per què, quines són les raons, si no, difícilment trobarem un espai de confluència. Bé, el diagnòstic és un diagnòstic, el passaré molt ràpidament, està ple d'esquemes. Nosaltres ens vam voler saber com actuaven els donants, com actuaven els receptors, com actuaven els mediadors i, sobretot, avaluar la diversitat de relacions que s'establien. En el que podem anomenar, que és el patrocini empresarial, el que és les diverses fonts de filantropia que puguin existir i veure realment el paper de mediació que es donava. Per tant, d'alguna manera, tot això ve, evidentment, condicionat per unes polítiques públiques. És a dir, tots sabem quin és, diguem-ne, el suport fiscal que hi ha a això, malgrat, diguem-ne, la petita modificació de novembre de 2014, que, atenció, petit parèntesi, a veure si la sabem aprofitar. Per tant, les polítiques públiques són molt importants, els mitjans de comunicació són molt importants, i aquí veurem, hem avaluat i hem analitzat i ha sortit d'una forma clara que hi ha un enorme treball de fer amb aquest tipus de mediadors, perquè si no, difícilment podrem aconseguir els retorns en termes simbòlics, en termes de valor, diguem-ne, de comunicació, que per les empreses és fonamental, i per tant, entendre bé com funciona aquest tamboret, aquest trípode en el qual ens trobem, que hi ha els donants, els mediadors, els receptors i, evidentment, els públics. Molt important. Molt important. Bé, nosaltres vam treballar a partir de tipologies, tipologies per magnitud, per models de finançament, per personalitat jurídica, per ubicació, per tipus de projecte o per sector. I la combinació d'aquests factors explica moltes coses. No és el mateix ser un festival que concentra en pocs dies una enorme quantitat, diguem-ne, de públic, d'un determinat tipus de target de públic, a on es fa, de quin sector no és el mateix si és de poesia o si és de música pop-rock, no és el mateix, evidentment, si resulta que estem parlant d'una forma jurídica pública per part de l'organitzador, o si estem parlant d'una entitat sense afany de lucre, o si estem parlant d'una SL o d'una cooperativa, etc. Tot això era un dels factors a tenir molt en compte. Per part dels donants, exactament el mateix. Per un cantó, tot el tema del microfinançament participatiu, molt interessant. Tenim, a més, la sort que en aquest moment estem fent tota una recerca gràcies a haver aconseguit un acord amb Verkami i, per tant, en molt poc temps disposarem d'una enorme quantitat de dades sobre microfinançament que sumarà a aquesta recerca i, per tant, ens permet conèixer millor aquest àmbit. Tot el tema del patrocini empresarial, que no el podem simplificar amb 2 paraules, és molt més complexa, i el tema del mecenatge filantròpic, que és important. El tema dels mediadors, les plataformes, els agents, veure d'alguna manera quin paper juguen, el nivell de professionalitat, els interessos que hi ha, les sinergies que es poden generar, són elements molt importants, i després tot el tema de les pràctiques. Quin tipus de pràctiques hi ha per part dels poders públics, afavorint o no afavorint, monopolitzant o no monopolitzant, actuant. Per tant, tot aquest elements són molt importants. I atenció, no només en l'àmbit de la cultura, perquè hi ha la política educativa que juga un paper important, perquè si un dels problemes que hem detectat és, com deia el Carles Duarte al principi, un problema d'insuficient legitimació social de la cultura al nostre país, si aquest és un dels problemes, aquest és un problema que l'hem de pensar a llarg termini en polítiques educatives. Hi ha tot el tema de les polítiques econòmiques i fiscals, absolutament important. El tema, evidentment, de les polítiques culturals, però sobretot, i aquest és un tema que probablement hauríem de treballar-hi fort, que és el tema de la regulació del propi tercer sector.
que és un sector, diguem-ne, que és fonamental si volem que el mecenatge filantròpic es desenvolupi. Tot el tema dels operadors, de com estan funcionant i, evidentment, la realitat social en un sentit ampli, des de els valors i les tendències socials, passant per què està passant amb els públics de la cultura, que és interessant d'observar que això és fonamental per entendre com arribem als nostres destinataris, però també com els que es poden associar a nosaltres ens veuen a nosaltres com a factor de valor. I, evidentment, els mitjans i les xarxes de comunicació. Bé, la realitat social no hi entro, és molt ampli, podria extendre'm moltíssim, però tots aquests elements formen part dels eixos d'anàlisi que ens permeten, en última instància, plantejar, diguem-ne, una proposta per cada un dels operadors, per cada un dels àmbits d'actuació i que ens porta a proposar uns principis que el Conca ha tingut a bé a tenir, diguem-ne, a analitzar, a fer-se els seus i a la concreció d'aquests principis amb un conjunt de propostes. Fixeu-vos-hi, i estic passant molt ràpida les diapositives perquè, com que les trobareu en el treball i podeu anar en detall, veure que quan parlem de la regulació del tercer sector o parlem de les polítiques educatives o de les polítiques econòmiques, evidentment tot això es va concretant en cada un dels àmbits específics que estan d'alguna manera citats en aquest mapa que teniu en pantalla. En resum, de tot aquest anàlisi extraiem alguns reptes importants. El primer és que les pràctiques de patrocini i mecenatge cultural a Catalunya no són lo fortes que ens agradaria que fossin. I aquest fet ens fa plantejar-nos que l'estratègia ha de ser una estratègia a mig i llarg termini. No podem aconseguir resultats immediats, però tenim urgència de posar-nos-hi. I, per tant, creiem que la millor forma és arribar a un grau elevat de consens social i polític i, per tant, hem de fer un esforç de convèncer els actors que poden prendre decisions per actuar en aquesta direcció. Malgrat que no representin una part suficientment significativa dels recursos, és una part que en alguns àmbits és molt important, perquè és aquella quantitat que permet justificar, legitimar, malgrat que potser el seu, en valors absoluts, no sigui tan gran com voldríem. La possibilitat de comptar amb una llei de mecenatge amb un increment significatiu immediat dels beneficis, diguem-ne, fiscals, no tindrà, evidentment, un impacte, diguem-ne, immediat. Tots som conscients que, a més, les potestats en l'àmbit fiscal en l'actualitat estan al Congrés dels Diputats, per tant, depèn que el govern central decideixi i, per tant, mentre no hi hagi un canvi significatiu en aquest sentit, depenem d'acords a aquest nivell. Però el que sí que hi ha són una enorme quantitat de coses que es poden fer. I això, d'alguna manera, crec que la Pilar ens ho detallarà, perquè en lloc de quedar-nos a dir no podem fer res, nosaltres hem fet una aposta per una enorme quantitat de coses que es podrien fer. Perquè entenem que es pot millorar en termes de la legitimitat social de la cultura, creiem que es pot millorar en la valoració social de l'aportació de la filantropia a la cultura com a factor d'empoderament i de participació social i, evidentment, podem millorar, i la prova és aquesta reunió que la Fundació Catalunya Cultura ha decidit, diguem-ne, posar en marxa, podem millorar moltíssim en el coneixement, en el diàleg i en la confiança entre les organitzacions culturals i les entitats donants.